Fa temps que passa alguna cosa estranya i terrible a casa. Abans érem una família feliç. Així comença el conte que va escriure a l'escola La Lua quan tenia 12 anys. Quan el redactava es va posar a la pell d'una nena de 7 anys que passava per dues experiències traumàtiques, la del desnonament i la de no saber ni entendre què estava passant. Es diu desnonament i avui és el dia. Ens trauran de casa per culpa d'una tal hipoteca. Una cosa monstruosa, que és amiga dels del banc. Calen més eines pels nens, que normalment són persones a qui no els hi expliquem les coses perquè pensem que no ho poden entendre o els hi pot impactar molt i clar que els impactaria, no? Però també són coses importants d'explicar. 3 anys més tard, les seves paraules han agafat forma animada amb personatges il·lustrats i fa una setmana el conte s'ha començat a distribuir a les llibreries i en alguns municipis, com Montcada i Reixac, ja l'han introduït a les aules per familiaritzar els nens amb paraules com hipoteca, banc i desnonament. Tots aquest tipus de contes on parlen de problemàtiques actuals ens ajuden a apropar-nos amb ells, saber què pensen, si en un futur es trobessin en aquesta situació, com ells podrien actuar. Jo no sabia què eren els desnonaments i aquest conte m'ha ensenyat què són els desnonaments i m'ha fet tristesa perquè la gent perd la seva casa sol perquè jo no tenen treball. A mi no m'agrada els desnonaments perquè treuen a la gent a les seves cases i han tingut molts records bonics allà. Però sobretot els ajuda a fer com la Lua, comprendre més bé els afectats. Si a mi em passés una cosa igual, jo estaria trista. Jo preguntaria als meus pares què passa, per què estan tristos, perquè es poguessi ajudar. El meu bisavi tenia que pagar també com a compte la hipoteca i no la va pagar. Li van treure la casa. Amb nens com aquests, parlant amb normalitat dels desnonaments, els objectius de l'autora del conte s'han complert al 100%. No m'ho puc creure que hi hagi gent que l'estigui utilitzant pel que el vaig escriure, per conscienciar els nens d'aquest problema i perquè perdin la por, com es diu al conte.